Bueno, què dius, Quim? Què Va, dues t'expliques? notícies. Una que desenvoluparé i una altra que és molt curta per rubricar. La primera, desapareix un quadre de Sorolla, això és d'abans d'ahir, un de Sorolla que els amos es van deixar al mig del carrer a Sevilla. Sí, però ja s'ha recuperat, Quim Vila? Bueno, ja està. Doncs moltes gràcies. Fins a la setmana que ve, Carles. No, és que sí, és molt curiós aquest cas, Molt Volia curiós. rubricar la notícia amb aquesta final, però bueno, deixa'm desenvolupar la meva i la meva reflexió. Sí. D'entrada, diu, el van deixar al mig del carrer. Llavors, més endavant, ja posa que la Policia Nacional busca un quadre pintat per Joaquín Sorolla que els propietaris van deixar en una vorera. Ja no és al mig del carrer, Dius, hosti, que això de les notícies com costa a vegades, has de vigilar, I llavors em pregunto jo, a veure, abans de sortir de viatge, deixes un quadre en una vorera? O sigui, dius, o sigui, m'han robat una nevera portàtil que havia deixat a la vorera on hi havia ensaladilla i unes kombutxes i me l'han fotut. Va, té un sentit, no? Clar, però clar. O he deixat la balissa aquesta UV16 obligatòria de Temu, que tantes vides salva diàriament Exacte. i que ningú s'ha lucrat fabricant-la, i me l'han xurissat. No, i que me l'han xurissat. Dius, bueno, doncs ja està bé. Però Vale. jo pensava, segur que té una explicació racional, deien els propietaris que el quadre tenia un elevat valor sentimental, perquè estava dedicat pel pintor a la família, també es diu que una subhasta podria aconseguir un valor no sentimental, podria haver aconseguit entre 30.000 a 60.000 euros. I tant. Sí. Llavors jo vull obrir ara un meló d'un debat, que obrir un meló t'havia fot una ràbia, aquesta expressió, Vull obrir el meló d'un debat amb diverses reflexions, a veure què en penses tu. A veure. A la primera, la recompensa per la recuperació ha d'igualar almenys el preu de cost del quadre una mica perquè sigui seductora l'evolució per part del lladre? Tu què et Jo sembla? penso que sí, perquè si tu tens un Sorolla vol dir que tens pasta. Clar, Aleshores, a veure, no? si tu perds una foto dels sogres a la platja de gran valor sentimental, és de més bon tornar que un Sorolla, sí o no? Clar, Dius, els foteu el cul, bueno, vull dir, foteu que aquesta foto l'he cagat robant, això, no?